L'Associació per la Defensa i l'Estudi de la Natura, l'ADENC, promou aquests dies la campanya Naturalisme des de casa. Es tracta d'una iniciativa per no deixar de gaudir dels elements naturals que podem trobar al nostre entorn, tot i el confinament. Així, l'ADENC anima les persones amants de la natura a compartir observacions dels seus patis, terrasses i balcons. L'associació convida tots els naturalistes a fer ciència ciutadana, compartint fotografies de fauna i flora que aquests dies tinguem al nostre abast. Des de l'aranya que fa la teranyina en un racó amagat fins l'ocell que s'atura a la branca del costat de la finestra, passant per la flor que tenim en un test i que aquests dies veurem créixer. Totes elles són escenes que expressen formes de vida naturals i reflecteixen la biodiversitat dels nostres municipis. És per això que l'associació ADENC es proposa immortalitzar aquests moments i compartir-los a les xarxes socials. A través del hashtag Naturalisme des de casa, els participants de la iniciativa poden penjar les seves fotografies a Instagram, Facebook o Twitter. També per fer arribar les instantànies s'han habilitat un parell d'adreces de correu electrònic disponibles al web adenc.cat. D'altra banda, l'entitat naturalista recomana descarregar-se l'aplicació Natosfera per tal d'obtenir més nocions sobre la ciència ciutadana. Totes les dades recopilades també serviran per donar suport a estudis que es duen a terme per protegir i conèixer la biodiversitat dintre dels entorns urbans.